Benvinguts al programa Dia a dia Alcalà de Xiver Alcossebre. L'Ajuntament d'Alcalà de Xiver Alcossebre completarà la dotació d'espais esportius municipals per als seus veïns amb la construcció d'un nou gimnàs annexe al poliesportiu municipal José Antonio Miralles. Segons ha manifestat l'alcalde Francisco Juan Mars, es tracta d'unes instal·lacions de 200 metres quadrats totalment equipades per a l'activitat esportiva. Una vegada aprovada la dotació pressupostària en el ple celebrat el passat 25 de març, les obres donaran inici en un curt termini de temps. La construcció d'un gimnàs que estarà ubicat, serà annexe al pavelló poliesportiu que ja tenim. Estem parlant d'un gimnàs d'una superfície d'aproximadament 200 metres quadrats, perfectament equipat en maquinària deportiva, per a que tant els veïns d'Alcalà com d'Alcossebre puguen disfrutar d'unes instal·lacions perfectament dignes en maquinària, en material deportiu realment complet i variat. Estem parlant d'una inversió, d'una actuació que està al voltant, està pressupostat en 200.000 euros, per tant, com poden veure, com poden escoltar, estem parlant de moments molt difícils, per això ho repetís molt, perquè jo tenia una amiga que deia sempre que en diners caragols, però te sents molt més satisfet i més orgullós quan en èpoques, en ruïnes, hi ha caragols sense diners, si me permetixen aquesta expressió col·loquial. Per tant, sempre dic que els gestors estem al servei del poble, dels veïns, i hem de ser capaços, en moments bons i sobretot en moments difícils, ser capaços de dotar als nostres veïns de tots els serveis i de totes les obres i totes les instal·lacions que realment se mereixen. Per tant, estem molt satisfets de poder anunciar aquestes obres que en un plaç molt breu seran realitat. L'Ajuntament d'Alcalà de Xiver Alcossebre ha concedit una subvenció de 5.000 euros a l'Associació de Productors i Comercialitzadors de la Tomata de Penjar d'Alcalà de Xiver, que serà destinada a l'establiment d'un conveni amb la Universitat de València per realitzar un projecte de recerca amb l'objectiu de determinar els nombrosos beneficis i propietats que té per al consumidor la tomata de penjar. La tomata de penjar d'Alcalà de Xiver, que ja compta amb la marca de qualitat Comunitat Valenciana, ha obtingut recentment 2 distintius de qualitat més, que la fan molt més atractiva, si cap, per al consumidor. D'una banda, el reconeixement de producte natural de la Serra d'Irta, atorgat per la marca Parcs Naturals de la Comunitat Valenciana, i d'altra banda, la tomata de penjar ha estat inclosa com a producte principal de la marca Castelló Ruta de Sabor, que promociona la Diputació Provincial de Castelló.
dels productes autòctons més significatius és la tomata de penjar, que potencia la nostra economia. En la fira que vam fer de la tomata de penjar, que recordareu que va ser la presència de visitants, de gent de fora, va ser molt important i va reactivar tota la nostra economia local. El que us volia comunicar és que se va a fer una subvenció de 5.000 euros a l'Associació de la Tomata de Penjar per a seguir, per a firmar un conveni que firmarà l'Associació de la Tomata de Penjar en la universitat, on el projecte consisteix en fer un estudi dels beneficis i de les propietats que té la nostra tomata de penjar per a les persones. Per tant, estem molt orgullosos de tots els productes de la nostra terra i ara centrant-nos en la tomata de penjar és un pas més al costat de l'Associació de la Tomata de Penjar per a donar-la a conèixer i donar més informació d'aquesta tomata de penjar. No és que és boníssima aquesta tomata de penjar, sinó saber quines són les seues qualitats i les seues propietats per a les persones. L'eficiència energètica ha sigut una de les prioritats del govern municipal durant aquesta legislatura. En lo referent a l'enllumenat, com ja sabeu, des de principi de legislatura se va fer una aposta per l'eficiència energètica. Sabeu que hem canviat més de 3.000 luminàries a LED i a baix consum i seguim en el que venim fent ja des de fa diversos anys, millorant i ampliant l'enllumenat públic. En la modificació que hem fet en l'últim ple, destinem una modificació de 70.000 euros que se sume als 55.000, a la partida de 55.000 euros que van contemplar en el pressupost per al 2015. Per tant, estem parlant d'una quantitat de moment de 125.000 euros que destinarem a ampliar i a millorar l'enllumenat tant d'Alcalà com Alcocebre. Són determinats llocs que ens han demandat els veïns, que efectivament era una demanda necessària i urgent que s'havia d'actuar sobre aquestes demandes i passarem en un temps molt breu, una vegada estigui ja en vigor la modificació, estem parlant en el mes d'abril, a ampliar aquestes zones tant en Alcalà com Alcocebre d'enllumenat públic. En relació a la neteja, recollida i reciclatge, cal dir que Alcalà de Xiver Alcocebre és un model a seguir en la província de Castelló. S'ha fet un gran esforç i s'ha fet una gran aposta, no únicament per l'eficiència energètica, sinó que hem apostat per l'eficiència en el tema de basures i reciclatge, una aposta també molt important pel tema de l'eficiència hídrica. En el tema de l'eficiència, en el tema de recollida de basures, ja sabeu que se van instal·lar els nous contenidors, que se va fer tot un nou equipament de maquinària per a millorar el servei i, a més, en el reciclatge, que portem des de l'any 2002 donant-li moltíssima importància al reciclatge. Això ens ha portat a ser un dels municipis de més reciclatge, que més reciclem de la Comunitat Valenciana. El pas que anem a fer, un pas més, el pas que anem a fer a continuació és que anem a instal·lar
150 contenidors, 50 d'orgànica, 50 d'envasos i 50 de cartons, que són el que anomenem contenidors intel·ligents. És a dir, tots els de la zona nord de la província de Castelló, els que són del consorci de la zona nord ho entendran en seguida. Cada família tenim una targeta, quan anem a l'ecoparc, al fixe o al mòbil, aquesta targeta també servirà per a aquests contenidors que instal·larem dins del nucli, tant d'Alcalà com del nucli d'Alcossebre. Hi havia una demanda dels nostres veïns que ens deien contínuament que o bé no se podien desplaçar, o per motius de treball arribaven molt tard, o per motius de desplaçament en el cotxe, etc. Entonces, el que anem a fer és instal·lar 150 entre Alcalà i Alcossebre contenidors intel·ligents, és a dir, en la targeta els computarà tot a nivell d'envasos, de cartons, etc. El que reciclen també els computarà perquè aquests contenidors te computen el que tu recicles. I en l'aspecte hídric s'ha fet també un gran esforç substituint sistemes de subministrament d'aigua potable, entre altres obres que milloren el servei. Energètica, eficiència en quant al tema de reciclatge, voldria enumerar o voldria comentar també el gran esforç, la gran inversió que se fa en el tema d'eficiència hídrica. Estem canviant, estem sanejant molts metres de tuberia d'aigua potable per a millorar el caudal en Alcalà i sobretot en Alcossebre per a la temporada d'estiu, que se multiplica per molts els visitants que tenim, els turistes que tenim en Alcossebre, i també un esforç per reduir al màxim les fugues. Per cert, eren tuberies de feia molt de temps, en el qual se canvien aquestes tuberies per aconseguir aquest millor caudal, evitar aquestes fugues i a més ja ser tuberies ja pròpies del moment actual. L'alcalde Francisco Juan Mars ha anunciat la construcció d'un centre social i recreatiu en Alcossebre i que estarà molt prop del centre de jubilats i pensionistes Sant Benet. Un projecte que vaig anunciar i del que estem molt satisfets, el teníem ja en Alcalà, que era un centre educatiu i social, el que coneixem col·loquialment com el CESAL. En moments tan complicats econòmicament parlant i tan difícils, ens havíem marcat o fixat un objectiu, el ser capaços de fer-ne també un en Alcossebre. En Alcossebre tenim el centre social en la primera planta del centre de jubilats, que la veritat està molt bé i està molt utilitzat, però veiem que es quedava curt, que feia falta un edifici per a donar més possibilitats. Per tant, fem una modificació en este ple i li anem a destinar una quantitat molt important per al moment actual, de 500.000 euros, per a fer un centre educatiu, recreatiu, social per a Alcossebre. Estarà ubicat, la gent d'Alcossebre i d'Alcalà me l'identificaran en seguida, quan entrem a Alcossebre, que és el que tenim al costat del semàfor, la zona del pàrquing, que s'utilitza per al centre de jubilats, en un cantó d'esta zona del pàrquing, que és propietat municipal, és una parcel·la de 1.000 metres quadrats, anem a construir aquest edifici que donarà moltes possibilitats als veïns, als diferents col·lectius. Serà un edifici al voltant de 350 metres de planta baixa, primera planta i terrassa oberta. Per tant, estic molt content i satisfet de poder comunicar als nostres veïns el primer pas, que és destinar-li aquesta quantitat de 500.000 euros, per a un segon pas començar a construir-lo el antes possible per a que tinguin un edifici en poder disfrutar-lo veïns, col·lectius, és a dir, un servei més per als nostres veïns.
I el Cosebre està d'enhorabona perquè la exitosa sèrie de Telecinco El Chiringuito de Pepe també tindrà com a protagonista el nostre poble. La veritat és que estem molt satisfets de que la sèrie El Chiringuito de Pepe, que ha tingut molta acceptació i una repercussió molt important a nivell nacional, va vindre també al Cosebre. Sempre he dit que el Cosebre és un lloc privilegiat, ho heu sentit dir moltes vegades, mar, muntanya, la veritat, som uns privilegiats de la natura. Per tant, el que esta sèrie vinga a gravar un capítol en principi al Cosebre, estaran en la platja romana i pujaran també a un dels llocs millors que tenim d'un impacte visual impressionant com és la zona de l'ermita de Santa Llúcia, pues li va donar una repercussió al Cosebre realment importantíssima i espectacular. El Cosebre és un lloc, el nostre poble, Alcalà, el Cosebre com una zona de la costa, és un lloc de destí important. Vam tindre en el seu moment el Pla d'Excel·lència Turística, que va destacar la qualitat de l'oferta del nostre poble, i esta filmació, este capítol del Chiringuito de Pepe, la veritat és que ve a reforçar i a donar-nos a conèixer per tota Espanya el nostre lloc, la nostra terra i la nostra oferta turística.
sweet is